Si tu hi ets, no hi falta res. Hola, Jesús. Quan comença aquesta estona de pregària, m'adono de com em ve de gust estar amb tu. Respiraré a fons, tranquil·lament, i intentaré relaxar-me, perquè de vegades porto moltes coses a dins del cap. Però amb tu, Jesús, en silenci, m'omplo de pau i em sento millor. Avui anirem a una festa. A Jesús, en companyia de Maria i alguns amics, el van convidar a un casament. Et recordes de quan va ser l'última vegada que has estat en un casament? Segur que va ser un dia divertit, no és veritat? És un dia d'alegria, de posar-se molt elegants, de trobada amb els avis, oncles, cosins, amics, i on el menjar està boníssim. Tot un banquet. Veurem què va passar en el casament en què va estar Jesús. Jesús, Maria i els deixebles estaven en un casament, en un poble que s'anomena Canà de Galilea. A mig banquet, Maria va veure que se'ls havia acabat el vi i li ho va dir a Jesús. Ell, al principi, li va dir que encara no era moment de començar a fer miracles, però ella va insistir. Llavors, Jesús va manar uns criats d'omplir d'aigua unes grans gerres de terrissa i després els va demanar que les hi portessin a l'encarregat del banquet. Quan ho van fer, en lloc d'aigua hi havia vi. I l'encarregat del banquet, sense saber res del que havia passat, va felicitar el nuvi per haver deixat el millor vi per al final. Aquest va ser el primer signe de Jesús. Vaja, i just a la meitat del banquet es va acabar el vi. Sí, i saps per què? Perquè el vi era el que feia especial al banquet. Menjar amb aigua era el de cada dia, però el vi el reservaven només per les festes. Ah, això vol dir que potser hi ha coses que no poden faltar quan ens reunim els amics de Jesús? És clar, allà on estiguem els amics de Jesús, cal intentar que no faltin aquestes coses que fan millor la vida. Ja saps quines, no? Sí, l'alegria, l'amistat, ajudar-nos com bons germans, tot això fa que un dia qualsevol es converteixi com en una festa. I tots estem convidats a participar d'aquesta festa. Ho havies pensat alguna vegada? S'ha acabat el vi, les previsions ens han fallat i aquesta festa no podrà seguir endavant. Tots els convidats aviat haurem d'acomiadar perquè ara el vi ja s'ha acabat. Si feu el que ell us digui, ja no us mancarà de res, ja no haureu de tenir por. Si feu el que ell us digui, el convida al seu amor. A la fi podreu brindar amb el vi millor. Si no queda amor, les il·lusions s'apagaran i aquesta vida no podrà seguir endavant. Qualsevol rutina aigualida i sense gust, només l'amor la pot canviar. Si feu el que ell us digui, ja no us mancarà de res, ja no haureu de tenir por. Si feu el que ell us digui, el convida al seu
Maria cuida que no falti res, que tot estigui preparat per al banquet, i li demana a Jesús que retorni l'alegria a la festa, fent que hi hagi vi. A l'escola, a casa o al carrer, tu pots ser aquesta alegria que no pot faltar. A qui t'agradaria encomanar la teva alegria? Potser coneguis algun lloc on s'hagi acabat l'alegria i hi hagi persones patint, on no s'estigui bé perquè hi ha problemes, baralles i malentesos. Pots demanar-li a Jesús que, en tots aquests llocs del món, no faltin mai persones que portin l'alegria de Jesús. Si tu hi ets, no hi falta res, Jesús. Si tu hi ets, tot s'omple de sol. Si tu hi ets, la tristesa es converteix en alegria. Si tu hi ets, se sent millor la veu dels altres. Si tu hi ets, el meu cor batega més fort. Si tu hi ets, les pors no poden amb mi. Si tu hi ets, tinc la força d'un gegant. Si tu hi ets, Senyor, la vida és infinitament millor. Si tu hi ets, només si tu hi ets. I que Maria ens ajudi i ens protegeixi. Mare Maria, deixeble i amiga del Senyor, peregrina de la fe, guia els meus passos per caminar pels seus camins. Tan sols he sentit que pronunciaves paraules de goig i humilitat, silencis de vida i de bondat, tendresa de mare. El meu esperit s'alegra de Déu, perquè ha mirat la petitesa. Heus ací l'esclava del Senyor. Feu el que ell us digui. Faci, Senyor, la teva voluntat. Ho vas saber viure en profunditat. Facis en mi la teva voluntat. Ensenya'm a demanar. Tot ho guardaves en el cor. Tot ho escoltaves. Et deixaves fer. Tot ho expressaves amb amor i amb senzillesa. Santa Maria, Mare de Déu, prega per tots nosaltres. Amén.